Tierra empezó a moverse y ya vimos un pequeño agujerito y supimos que a partir de allí iba a nacer. Y fue a las 10 de la noche en el momento en el que la primera tortuguita sacó la cabecilla y ya ahí empezó el nacimiento. Y esta noche ha seguido siendo controlado hasta que esta mañana han salido el resto. Y en total tenemos 21 tortuguitas. Algunas se van a mantener en cautividad precisamente para eso, para que crezcan un poco y tengan el tamaño suficiente para que se les pueda poner un transmisor para hacer seguimiento por satélite. Pero este año, así como en años anteriores se han mantenido todas en cautividad, este año se va a hacer una suelta de parte de lo que es la puesta en la playa de origen, en la playa donde nació, donde vino la tortuga y puso los huevos. Per això és sorprenent quan ara les tortugues tornen a les nostres platges a pondre els ous, perquè era un fet que s'havia convertit en estranyíssim, no? o inexistent. Mal, això vol dir que s'estan recuperant, sí que és veritat que les confraries de pescadors estan col·laborant amb el tema i bueno, s'està recuperant una espècie que estaven, o unes espècies que estaven realment molt formen part de la xarxa tròfica, tenen importància fins i tot per al control d'algunes espècies que per als humans són molestes, com les meduses i coses d'aquestes, no? Vull dir que en general, però formen part d'això, de la xarxa tròfica marina i és important de recuperar-les.